No, que fuera. Uf. Ese. Aquí me subió. Muerto. Te tengo en busca. Ayuda médica. Que aquí va la muerte. Hostia, esta no. ¿Es tu gat? He trencat. Quin hi ha un? Trencat. L'han de trencar, l'altre està trencat també, eh? L'he matat, on està l'altre? A la nostra base, a fer l'esquerra. Bona. Vamos! Joder, tio. Estan, al meu estan aquí a sota l'edifici, Willy. Estan aquí a l'edifici. Estan a dalt? No, però suposo que estan pujant. Sí, mira, està aquí. Però tio, però si estàvem aquí? Aquí poni que un tio sol. Podries jugar una mica, joder? Tres putes partides i tres no has pogut fer res. Estic cabrejant molt, eh? Per què sempre van a per nosaltres? La M7, tio, està rota. No, cabron! És igual. A la olla, Willy. És igual, tio. Ai, Déu meu senyor. La brisa de l'aire m'acaricia. És relaxant. ¿Quién sois? No, soy tu puta madre. ¿Qué tienes que son? ¿Qué? Però com falla així, tio? Cada condena, eh? Pues tinc diners per aixecar-te, ja. Estàs aquí a la Sawah Village? Estàs aquí a l'aigua? M'acaben de tirar un atac de mortero a sobre, tio. I m'estan disparant. Què n'opines? No m'apunta. M'acabo de fer una kill. M'he perdut. M'ha pillat saltant. No he pogut fer res. Ai, Déu meu senyor. Així anem allà a la nevera. No, no? Ah, bueno, si vols. Va, anem-la. Ja has caigut molt baix, per això arribaràs. Va, si no nedem. Que diuen que va bé. Aquest d'aquí... Espera, que hi ha més gent que hi va. Coi, és mala llet, tio! És dir-ho... Coi, el vol anar a la nevera, tio! És dir-ho... És dir-ho Ivan, eh? És que és flipant, tio! Vas! Es van a tu ara, no? Està en l'edifici aquest d'aquí. Va, xaval. És que és flip. No, però si està amagat. Hem llamat els dos, tio. No queda ni a on, a la dreta. L'he craquejat un. L'he tordit. Mort un. Està a l'escala. Gas. He tret gas. M'ha tordit. A mi també. Mort. Bona. Aquí no està fet. Com que no? Aquí tinc armes. Ah, tinc un tio aquí amb mi. Però si no hi havia ningú. Això és una merda, tio. Vols saltar dins del forat i no pots, tio. És una puta merda, tio. Cada condena, eh? N'han ficat noves. Està bé, això. Vols anar a la nevera? Va. La nevera... Hi ha quanta gent hi cau a la nevera. Ja veus com no estem sols. Quanta gent hi ha?
Tinc gent aquí. Allà cap un, sí. Mort. Allà. Jacket. Joder. S'ha tirat a l'aigua. Hi ha un puto helicòpter aquí. Has tirat a l'aigua. Saltat? Sí. El otro no está. Está aquí. Mort. L'he matat. Mort, l'altre també. O sigui, tu trobes normal que caiem aquí, que no hi ha res, i jo ja porti dos kills i tu una? No, estic... menja't aquesta, fill de puta. Au, tocat. Vols més? Ha! I la mata. Ánimo, colega. Tu puedes. Estan aquí. Tombat un. Una esquerra, l'esquerra. Fota'l. T'ha tocat, em sembla, el gas? M'han tombat, l'altre tenia ser revive. Però com sé que està la sort de regala, tio? Bona. On hi ha gent? Per anar-hi a directe. On hi ha gent? Mira'l. M'he delatat. És correcte. La mare que t'ha patit. Hi ha una allà baix. No! Ah! Sí, què m'ha tirat? Espera't ara. Al pont. Al pont n'hi ha un. Si tires mina, què passa? Ah, no, està. Si fuig, fuig. Bona. Boníssima. Grande, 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 grande. I regala 2.000 perquè te'l mereixes, tu. Si ho he fet perquè això, perquè regalis, tio. Ja hem vist? Que pinta. Allà. Sí, els de l'esquerra. Aquest no els he vist, aquest de fot. I ara, de la dreta. Cracket. Tombat. I a mi m'estan a punt de tombar. Que no veig, no veig. No, no, no l'he tombat. Sí? M'ha sortit que l'has tombat tu? No. S'ha aixecat ell sol, ara. No, s'ha aixecat. Però s'estava tombat, tio. L'he tombat. L'havies tombat tu, tio. No. Que m'ha sortit. Collons? Com l'has vist? Si no el veia. L'he vist ficar-se allà i veia algú moure's, un rotllo invisible. Aquí hay un enemigo. Ai... No he tocat? Que estic inquiet. Joder! Que estic inquiet. Que per què estàs fent? Està quiet, eh? Tio, no estàs fent avui, eh? Què co... Tio! Tio, no falla ni una bala, tio. Clar, tio. Hòstia puta. No et van, no et van. Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.